Entrar i sortir del metro és un acte del tot quotidià. Ho fem tots i a totes hores, sense problemes i sense pors. Però a principis dels anys 90 això no era tan inofensiu per les zones del Baix Llobregat. I és que entrar o sortir del metro o travessar un pont feia pànic a les zones, especialment si anaves sola. De qui tenien por aquestes zones? D'un criminal que es dedicava a punxar-les al cul i a la vagina, però no era una punxada qualsevol. Ho feia amb un objecte llarg que causava greus lesions a l'organisme. Tant és així que una de les dones va morir. I tot això ho feia per desig sexual. Actuava d'una manera ràpida i silenciosa com un llop. I a més, sempre portava xandall. El boig del xandall, la nostra flor del mal d'avui. La primera víctima del boig al xandall caminava per aquí, per la carretera de Cornellà, per on avui passa el tramvia. Ella es diu Maria Pilar, són les 5 de la matinada i està caminant per aquí amb una amiga. De sobte nota dues ganivetades, una a la cuixa i una altra a la natja esquerra. Però no són dues ganivetades qualsevols, estan fetes amb una fulla d'una navalla de 20 centímetres de llarg. Sort que la Maria Pilar va acompanyada, perquè si arriba a anar sola potser no ho hauria pogut explicar. D'aquest incident ni la premsa es fa ressò, però seria el primer d'una llarga cadena d'atacs d'aquest depredador que duraria 3 anys. És el 17 de novembre de l'any 1991. El 1991 és l'any en què es dona per finalitzada la Guerra Freda. La Unió Soviètica desapareix després de la dimissió de Mikhail Gorbachev i la independència de diversos estats soviètics. Aquell mateix any, Tim Berners-Lee presenta un nou sistema d'hipertext per a l'intercanvi de documents, el World Wide Web, basat en el sistema HTML. Mentrestant, a Barcelona, Pasqual Maragall és reelegit alcalde de la ciutat per tercera vegada consecutiva. El seu mandat estarà marcat per l'organització dels Jocs Olímpics del 1992. Malauradament, qui no podrà assistir als Jocs és el cantant i líder de Queen, Freddie Mercury, que mor d'una pneumònia l'endemà d'anunciar públicament que té la sida. Tot i així, el tema Barcelona, gravat amb Montserrat Cavaller, es convertirà en l'himne oficial de les Olimpíades del 92. En el camp del cinema, el 91 és l'any de Barton Fink, el quart film dels germans Coen, que s'endú la Palma d'Or de Cannes, així com els premis al millor director i millor actor per John Turturro. Un estrany psicòpata atemoreix les dones del Baix Llobregat. Les punxa a les natges i a Cornellà n'hi ha poques que s'atreveixin a viatjar soles en metro. Com és d'esperar, el cas genera una forta alarma social. La periodista Neus Sala va viure aquella sensació de primera mà. Ningú sabia qui era el loco del xandall, no ho sabíem. Només totes les dones sabien que hi havia una persona que anava vestida amb xandall, un noi jove, que normalment t'esperava a la sortida del metro o en els ponts, quan creuaves ponts a Cornellà, al final del pont de la carretera hi havia un perfil, un senyor allà, i ja no acabaves de creuar el pont, t'agafava i et punxava amb un ganivet. I hi havia autèntic pànic a Cornellà. Autèntic pànic. Quedàvem les noies per anar juntes als jocs. Tothom ho comentava, tothom sabia, le ha passat aquí, allà, se l'ha vist a Can Buixera, se l'ha vist a Esplugues, se l'ha vist a Cornellà, ha passat aquí, ha passat allà. Era molt espectacular això, no? El loco del xandall, Ivan Xandall, et punxava pel darrere, o sigui, tothom li semblava que darrere seu tenia el loco del xandall. La policia busca un psicòpata que ataca per l'esquena, conscient que d'aquesta manera les víctimes no el podran reconèixer. Amb el pas dels mesos, el nombre de dones que han rebut sobtadament una punxada a les natges va creixent. Les agressions comencen a finals del 1991, s'allarguen durant tot el 1992 i no s'acaben fins a la tardor de 1993. Algunes de les dones quasi moren dessagnades. D'altres hauran de fer servir una bossa per orinar tota la vida. D'altres es queden estèrils. Però aquest criminal no estava sol a la Barcelona més tèrbola dels anys 90. La policia va fer un acoso i derribo, va seguir a milions de persones, es feien vigilàncies als metros, es feien vigilàncies als descampats, es miraven als ponts. Una persona que no se sabia qui era,
doncs, que agredia a noies normalment joves, les agredia doncs, amb un punzón o apunyalant o de diferents maneres. I això crea alarma, igual que va crear alarma doncs, altres personatges com el violador de l'Eixample, el violador del Vall d'Hebron, aquests criminals patològics i psicòpates. Va ser una època molt dura, perquè era violador de l'Eixample, violador de la Vall d'Hebron, violador de l'Eixample 2, el loco del xandall, o sigui, tenies violadors per tot arreu. Diguéssim que la primera part dels 90 va ser complicada, almenys a Barcelona, amb el tema de violacions. Com s'ho va fer la policia per controlar aquesta situació? Hem anat a parlar amb Simón Segura, un dels policies que va participar a la investigació del cas. Normalmente siempre hay alarma social y cuando son este tipo de delitos. Por eso la obligación nuestra de la policía es erradicar lo antes posible y darle garantía y seguridad al ciudadano. Se hizo lo principal y lo que se viene haciendo dispositivos, marcando los lugares que casi siempre eran bocas de metro, en una franja horaria limitada y siendo la víctima mujeres. No se tenía investigado a una sola persona, sino que la investigación se abría a varias. Com arribaven les dones? Habían sufrido una agresión física, de las cuales muchos fuimos a tomarle declaración incluso al hospital. Estamos hablando de muchas mujeres, varias mujeres quedaron estériles, incluso otras le afectó a la zona del paquete intestinal. Las mujeres se sentían, en este caso, que iban a ser o agredidas sexualmente o bien iban a ser víctimas de robo. Claro, lo que menos ellos veían eran un golpe seco y duro en la parte baja de los glúteos buscando el paquete rectal genital y entonces, pues claro, las heridas eran graves. El policia recorda un dels atacs que va ser especialment greu. Asaltó una chica dentro de la portería de su portal, subió con ella en el ascensor hasta arriba y cuando fue a entrar a su domicilio estaba en el rellano. Entonces empezó a golpearla brutalmente, patadas, puñetazos y tal. Y la chica en cuestión pensaba que lo que quería era si le iba a robar o iba a agredir de otra forma. Y al pedirle que si quería hacer otra cosa, este no hizo nada más, sino que volvió a golpearla más brutalmente. Y yo cuando hablé con la chica estava totalmente desfigurada. En relació amb aquest cas, hem anat a parlar amb María José Varela, advocada d'aquella víctima. Què li va passar a aquesta dona? Doncs és una dona que arriba a casa seva i el veu assentat a sobre d'una moto, però no dona major importància. Veu un noi assentat en una moto, entra en el portal i llavors se li tira per darrere i la intenta tirar a terra. Ella es defensa, se'l treu de sobre com pot, hi ha una mica de lluita, ella se'n va cap a demanar auxili, ell l'agafa, la torna a tirar a terra i en la segona vegada ja l'agafa del coll i li apreta fort, fort, fins que aconsegueix que perdi el sentit. Ell, quan es pensa que ella està morta, se'n va. I ella arriba a veure'l d'alguna manera? Ella el va veure amb molta claretat, perquè a més hi havia llum suficient. En aquest cas, la seva actuació no havia estat idèntica a les altres, era una mica diferent en la manera d'actuar, però el reconeixement era induïda. Són les 9 del matí d'un diumenge i la Carme va a treballar. Entra aquí, a l'estació de metro de Can Buixeres, i quan està a l'alçada de les taquilles és atacada per darrere per un home que li clava una ganivetada al cul. La ferida de 25 centímetres és tan profunda que li talla l'artèria ilíaca, que és la continuació de l'aorta. La dona intenta tornar enrere i sortir al carrer per demanar ajut, però es va dessagnant pel camí. Cau aquí, a les escales del metro, i enmig de la commoció dels vianants, mor. El criminal fuig, però amb les preses perd una cosa que serà una pista fonamental per capturar-lo. La señora gritó un revuelo y unos vecinos, unos testigos que habían por allí, pensaron que a este individuo lo que había hecho había sido intentar robar a esta señora y lo retuvieron. En el forcejeo a este individuo se le cayeron unos papeles y sobre todo uno de una asistencia de una mutua de accidente de trabajo. Entonces, a través de todo esto se pudo identificar. Se hablaron con los testigos, se le tomó declaración a los testigos
y los testigos reconocieron a este individuo. Se montó un dispositivo en el domicilio de este señor. Estamos hablando que los hechos ocurrieron entre las 7:30 y las 8 de la mañana, y este individuo apareció por su domicilio cerca de las 5 de la tarde. El individuo se resistió muchísimo a la detención. Sí, què va fer, què deia? No, a mí dejarme tranquilo. Esto incluso su madre y su hermano bajaron para ayudarle. Llavors, Manuel González és detingut i en algun moment ell confessa. No, él lo negó siempre todo. Incluso en el seguimiento que se le hizo, si había estado en la zona donde había ocurrido los hechos. Esto nosotros pensamos que él ya sabía perfectamente que había perdido algo donde él podía ser identificado. Llavors Manuel González sabia perfectament el mal que estava fent. Manuel González sabía perfectamente el daño que estaba haciendo y dónde asestaba. El golpe, dónde clavaba el cuchillo, el machete, el arpón, porque después pudimos saber que este individuo trabajaba en una sala, era carnicero, y trabajaba en una sala de despiece de una cadena de supermercados. I va haver-hi certa pressió cap a la policia per actués, però jo el que no dubto és que la policia des del primer moment tenia la intenció de detenir-lo. El que passa que fins que no va cometre un error, com la majoria dels criminals, no es va poder enganxar, i és el que va passar en aquest cas, perquè si aquest senyor no hagués perdut el DNI, jo no sé si l'haguessin pogut enganxar. El boig del Xandall ja està capturat i tothom vol saber qui és aquest home tan sàdic. Es diu Manuel González González. Té 28 anys i viu a Sant Joan d'Espí. La policia el mostra a la ciutadania i arriba la sorpresa. El Manuel és un monstre, però no ho sembla. Era un carnisser, un tio molt normal, ningú hauria dit mai que quan acabava i quan plegava per la nit, pues se cogía el punzón y se iba a pinchar a mujeres. El detenen així per la tonteria de perdre el carnet d'identitat, però la policia va fer una posada en escena molt bèstia d'aquesta detenció. Llavors jo recordo que ens van citar tots a Hospitalet, a la comissaria d'Hospitalet, i llavors el van treure com si fos un terrorista. Este és el loco del xandall, no? Va sortir així mirant-nos a tots i ens van quedar parats perquè tu t'imagines el violador, un tio lleig, un tio amb problemes, no? Elles, no? El loco del xandall és un tio guapo, atractiu, jove, musculós, vull dir, no entenies en quin punt s'havia perdut. Té un aspecte una mica més agressiu, no? Però tampoc és terriblement agressiu, O sigui, és un noi jove, normal i corrent, dels que caminen pel carrer molts. Ràpidament creix l'interès per tenir informació sobre la seva vida. Manuel González és un home solter, atractiu i complidor a la feina. Els veïns el defineixen com un jove solitari i poc comunicatiu, esportista consumat, aficionat a la caça i carnisser de professió. Semblava una pel·lícula, no? Una persona que coneixia que per la seva feina era trossejar els cadàvers d'animals, que utilitzés ganivets, navalles o fletxes per fer grans lesions a les persones, a les dones, a les que moltes vegades no havia ni vist la cara perquè actuava per darrere i després se n'anava corrents. Semblava tret una pel·lícula de terror. O sigui que se li va ajuntar absolutament tot. O sigui, la seva professió, sabia com fer-ho, i després la seva obsessió i aquesta síndrome de debilitat, de sentir-se inferior, en definitiva. El que volia és produir plaer agredint. Manuel González González, conegut com el boig del Xandall, ha estat detingut després de ferir més d'una desena de dones i de cometre un error que la policia sap aprofitar. La bèstia ja està tancada, però als investigadors encara els queda per descobrir el secret més ben guardat del boig del Xandall.
Quan la policia arriba a casa dels pares de Manuel González González a Sant Joan d'Espí, troba un autèntic arsenal d'armes blanques. Estava amagat a unes golfes. Hi troben arpons, matxets, ganivets, tisores, ni una ni dues, sinó 6, punxons, navalles, cúters, fletxes de caça major, una de les quals tenia la punta trencada, que va ser la mateixa punta que van trobar el cos d'una de les víctimes, i una ballesta que aquí veiem com treuen els policies en el moment de la detenció. És normal que un carnisser tingués tantes armes a casa? I a part d'aquest arsenal, troben papers referits a la seva primera detenció per abusos deshonestos amb aquesta nota, papeles del fracaso. Se encontraron, aparte de machetes, cuchillos, garfios, una flecha donde le faltaba una punta, que era de una punta de flecha que había sido extraído del cuerpo de una de las víctimas. Encontramos una ballesta tipo militar. Esta persona veíamos que le gustaba mucho el tema de la caza. Tenía un cuarto donde habían efectos de caza, cabezas disecadas de ciervos y demás, y encontramos también una bolsa con puntas de arpón, arpones idénticos a los que también se les sacó del cuerpo a sendas mujeres. La premsa primer el bateja amb el nom de l'assassí del metro, però després per tothom passa a ser el boig del xandall. El judici justament es tractarà de demostrar això. Queda clar que apunyalava les víctimes per obtenir plaer sexual, però Manuel González és un boig o realment sabia el que es feia? És conscient dels seus actes i ha d'anar a la presó? O, per contra, actua impulsat pels seus instints més baixos i ha de ser declarat inimputable com demana la defensa i, per tant, ha d'anar a un hospital psiquiàtric? Per sortir de dubtes, hem anat a parlar amb els experts. No pot ser definit d'altra manera que un sàdic. El sàdic disfruta amb aquestes accions i s'excita sexualment cometent aquests actes. Era sàdic i possiblement tenia alguna altra desviació sexual, no, també? Normalment quan hi ha una parafília n'hi ha 3 com a mínim. El que és sàdic sol ser fetitxista, exhibicionista, necrofílic, etc. Per què aquesta persona era un sàdic? Doncs les causes del sadisme no se saben ben bé. Moltes persones que són sàdiques, quan són petits, es crien en un ambient familiar en el qual hi ha molta agressivitat, hi ha molta violència. Són nens que quan van demanar una abraçada a la seva mare, doncs els pares responen amb una bufetada. Arriba un moment que confonen l'afecte amb l'agressivitat. I el fet que no li importés perpetrar els atacs en públic, lluny de la intimitat que busca qualsevol criminal, què vol dir? És una persona que té també un interès per la transgressió. Això vol dir que té una tendència antisocial. Les persones antisocials els agrada transgredir les normes de qualsevol tipus. Les normes de tràfic, les normes de conducta. Doncs ell es vol demostrar a si mateix que és capaç de burlar la policia i de burlar la gent i que està per sobre de tothom. La psiquiatria té respostes per tractar un cas com aquest? La psicoteràpia pot tenir algun efecte, intentant ensenyar habilitats cognitives que es basin en l'afecte, en comptes de l'odi. El sàdic busca l'odi, busca fer mal, i es té que fer una teràpia que giri aquesta tendència i que la persona que és sàdica sàpiga apreciar el que és l'amor, el que és l'estimació, que són coses dels que creix, que no disposa, perquè no els ha viscut des de petit, generalment. En ser enxampat, Manuel González intenta una última estratègia per lliurar-se d'una condemna que intueix que serà molt llarga. Quan ja està en presó preventiva, intenta que una altra persona comenci a atacar com ho feia ell per demostrar a la societat que el boig del xandall no és ell, sinó que la policia s'ha equivocat. Va enviar una carta des de la presó a un amic que es deia Eugenio, que li deia que simulés exactament un atac al dones per dir, veus, el loco del chándal está suelto. Y deia, se trata de ir tranquilo, como si entraras en el metro o por la calle, donde lo veas mejor. Si ves que no hay nadie, que es la mejor forma, cuando estés al lado de alguna tía o chavala,
da igual, le pinchas un poquito con algo que pinche y lo dejas caer en el suelo. O sigui, li donava instruccions al seu amic de com fer-ho. El que passa que l'amic ho va denunciar. El perrito dijo, al ladrón, y vi un muchacho que salió corriendo con un chándal azul, y entonces salí corriendo detrás de él, y ha llegado al medio de la calle, un pequeño traspié, y se le cayó una cartera, y unos papeles esparramados. Y entre todas esas personas distintas reconoció a este señor, sin duda, en la foto. Exactamente. Y cuando lo vio en la rueda en persona, Antes lo reconocí. con mayor seguridad todavía. Por supuesto. Y usted no tiene ninguna duda de que es esa persona. Y tanto que no. Que usted persiguió Sí. y que usted confió y con la que forcejeó. Exactamente. L'any 1995 comença el judici contra Manuel González aquí, a l'Audiència de Barcelona. Mentre la Fiscalia i l'acusació particular demanen penes de centenars d'anys de presó, la seva defensa demana la seva absolució perquè no considera demostrada la seva autoria. Por ahí te lo pregunté porque no se lo voy a contestar. Les dones apunyalades s'hauran d'enfrontar al boig del xandall per demostrar que ell va ser el seu agressor. En total, seran 16 les dones que asseguren haver estat víctimes d'aquest carnisser assassí. Si no hubiera tenido intención de matar, lo que sí que está claro es que no tuvo ningún reparo en asestar, concretamente me refiero a la última de las víctimas, una fortísima puñalada que le ocasionó la muerte inmediata. No tinc un record molt centrat en ell, tinc un record més centrat en les víctimes que anaven passant i sobretot també en el dolor de la família que havia perdut a l'esposa, a la filla, que estaven en una situació realment molt dramàtica. I quin era l'ambient entre elles? Si s'ajudaven? Era un moment molt dur i el passaven en solitari i va ser efectivament molt dolorós perquè com que a més hi havia un resultat de mort, doncs la sensació de que m'he lliurat miraculosament estava molt present. Van estar declarant totes les dones, però al final ell va voler fer ús del seu torn de paraula i li va demanar al jutge que el deixés parlar. Llavors es va aixecar. Tenga usted cuidado, señoría, porque todos le están engañando. Yo jamás he hecho nada, soy inocente, lo sabe Dios y lo sabe todo el mundo. Decláreme inocente porque se va a arrepentir, si no, será castigado por Dios. I així va acabar el judici del loco del xandall. La culpa no és d'ell, la culpa és dels altres. La culpa és de la policia, que és veritat que en el judici va dir que tot era un muntatge i que li tenia mania, en definitiva. Però això és dintre de la mateixa ment criminal, que a part de dir que era un muntatge i tot això, a més l'enfrontament era, escolti, però és que el loco del chándal está en la calle, yo no soy. ¿Qué me está diciendo? O sigui, el loco del chándal pot actuar demà. És que estan deixant al culpable en el carrer. Nosotros sabíamos perfectamente y teníamos muy claro que había sido él. Hubieron unos reconocimientos en Rueda donde se hicieron en presencia judicial. Entonces todas estas mujeres lo reconocieron perfectamente. La sentència de l'Audiència de Barcelona ensorra la tesi del muntatge que defensa Manuel González i considera que sí que és el boig del xandall. Manuel González és condemnat per agredir un total de 13 dones i el tribunal li imposa una pena de 175 anys de presó. La sentencia diu que si bien se perseguía una satisfacción sexual inmediata, el procesado era consciente del claro peligro para la vida que suponían tales condiciones. Diu que como carnicero tenía mayores conocimientos anatómicos y mayor habilidad y fuerza para manejar cuchillos y otros instrumentos cortantes. La sentència el van condemnar a 175 anys de presó per l'agressió a 13 dones. Se li podia haver castigat a més, però sí que li van aplicar un atenuant, perquè es va quedar acreditat que aquest senyor patia un trastorn mental d'inclinació sexual. Segons la sentència, el loco del chándal deia que està afectat per una parafilia sàdica. Agredia a les mujeres para sentir-se superior. El gran debat estava en fins a quin punt aquesta disfunció de naturalesa sexual, que era tenir plaer a partir de provocar dolor, podia determinar la seva capacitat per controlar-se i per entendre el que feia. I va quedar bastant clar que li afectava molt poquet.
aquesta mena de diagnòstics, d'aquestes disfuncions, són diagnòstics molt ideologitzats, no? Va quedar de totes maneres clar que aquest trastorn no afectava de manera important a que ell entengués el que feia, ni siquiera controlar el seu impuls, no? Que era capaç de controlar-lo. El boig del xandall va ser condemnat el 1995 a 20 anys efectius de presó. I ha passat el temps i aquests 20 anys ja gairebé han expirat. Així que d'aquí a ben poc, Manuel González podria tornar a ser un home lliure. Segurament d'aquí poc aquesta persona tornarà a estar en llibertat. Bueno, doncs jo ja sé que qualsevol persona que compleix una condemna, quan acaba, té que recuperar la llibertat, no? Esperem que l'hagin rehabilitat, ojalà. Si s'ha fet una rehabilitació específica i ell ha respost positivament, doncs ens oblidarem d'aquesta etapa de la seva vida, no? Si ens diuen, ens tornen a avisar de que no han aconseguit rehabilitar-lo, doncs aquí entrarem en patiment. Patiran les víctimes que el van tenir d'agressor perquè rememoren la situació, però sobretot patirà la societat per la possibilitat de que es tornin a reproduir conductes d'aquesta naturalesa que realment són gravíssimes, no? I si aquesta persona sortís de la presó i no estigués rehabilitat, vostè presentaria algun escrit, prendria alguna decisió? Si ell ha complert, no tindríem instruments legals per poder frenar la seva sortida i el transcurs de la resta de la seva vida en llibertat. És una situació de buit jurídic enfront a aquests riscos tan grans que el legislador es té que plantejar. O sigui, quan acabin amb els desnonaments i amb la corrupció, a veure si se'n recorden de que abans que comencessin amb això teníem pendents aquest debat. A dia d'avui resulta estrany conèixer casos com aquest, el d'un home que durant gairebé 2 anys va tenir atemorides milers de dones. Els avenços tecnològics policials, com les proves d'ADN, la presència de càmeres de videovigilància per tot arreu o els geolocalitzadors, permeten posar fi ràpidament a casos de psicòpates en sèrie com els que hi havia a Barcelona als anys 90. La policía tiene que actuar rápidamente para detener al psicópata.